Aquest dimarts, dia previ a Sant Jordi, es van donar a conèixer els noms dels guanyadors de la 5a edició del concurs de microrelats Ciutat de Gavà, que organitza l'Ajuntament amb la col·laboració de les biblioteques municipals. El guanyador ha estat Albert Garcia amb l'obra Ecosistema i els accèssits han estat per les obres L'efecte espàrrec de Montserrat Lledó i Carta a un desconegut d'Ester Ruiz. El jurat d'aquest any no ho ha tingut gens fàcil, ja que tant el nombre d'obres com la qualitat han estat superiors a les d'edicions anteriors. És un preludi de tots els actes de Sant Jordi que comença demà, però que al voltant d'aquesta data doncs, fem Gavà en clau de cultura i de la lectura. Un mes, el mes d'abril cultural, doncs, que és una magnífica excusa doncs, per recordar la importància de la cultura, de la lectura i de que escrivint ens ho passem bé i també doncs, fomentem doncs, un esperit crític, no? que és força important també doncs, conrear en aquest temps. No? La valoració ha estat molt positiva perquè s'han presentat 41 treballs que venen a ser unes 10 obres més que les edicions anteriors i a més sobretot hem valorat molt el nivell qualitatiu de les obres presentades. Molts dels participants no és la primera vegada que prenen part en aquest certamen literari i ja tenen experiència en el món de la narrativa. És breu i doncs que en poques paraules pots explicar moltes coses. A mi m'agrada deixar entreveure i que cadascú tingui la seva opinió, deixar una mica al final una mica lliure. Els microrelats s'estan erigint en un gènere que cada vegada té més acceptació. En aquesta mena de relats és important tenir les idees clares i capacitat de síntesi.